Bueno, el pescar és esta activitat humana tan necessària per a la humanitat, per exterminar els peixos que n'hi ha en baix de l'aigua, que sense dubte són els rivals i els enemics de la humanitat, i molt perillosos, perquè t'agarra un boqueró i te pot fer un Sant llàser, te pot destruir, te pot fer molt de mal. Un boqueró, una sèpia, una tenca, qualsevol animal d'estos és letal de necessitat. I per això tenim a este home que pareix Goebbels de jove. Hola, senyor estrany. Pues no s'ha entès res de lo que ha dit. Absolutament res. Li ho asseguro jo que sóc un assegurador nato. No s'ha entès res. Res de res. Dreamskin Jolen, Opkin Redenbroden, Orkonsteider, Proteste amb vehemència! Este sketch no aporta res a la trama i en té molt poc trellat. Això és postmodernitat. Assenta. Traga peix, hòstia! Toma!